El Partit Socialista de Benicarló ha defensat la gestió que va realitzar en matèria de turisme i ha criticat l'efectuada al llarg del primer any de mandat pel PP. L'exregidora de Turisme i actual edil del Partit Socialista de Benicarló, Joaquín Abel, ha lamentat les paraules de l'equip de govern assegurant que socialistes i nacionalistes no van fer res al llarg del seu mandat en matèria turística. A més, per Abel, és inadmissible que el PP denunciés l'estat de les platges quan va entrar a governar i ara estigui portant a terme una política tan infructuosa. Quan van entrar em van dir que no havien fet res, van fer l'oficina de turisme que va costar un potosí i que crec que la imatge de Benicarló ha sigut molt guapa de cara a aquesta plaça de Constitució que s'ha de remodelar i s'ha de fer alguna cosa millor, me n'alegro. Però que ens diguen que les platges donen asco, que no s'ha fet res, que mentre hem estat no hem fet res i que ja ara estiguen les platges conforme estan. El dia que ella feia la roda de premsa va dir que no s'havien pogut posar les dutxes per la huelga dels camions, no sé per què, i que els rentapeus els posarien tant, els estaven posant i ella no se'n va enterar de la pel·lícula ni que els estaven posant-los. D'altra banda, la regidora socialista també ha criticat que des de l'àrea de turisme no s'hagin organitzat aquest any activitats lúdiques per al gaudi de ciutadans i visitants. Tot en el que és les activitats entre cultura i turisme ens vam gastar 30.000 euros l'any passat i l'altre per fer activitats per a la gent que ve del turisme i la gent del poble tinga alguna cosa més en la campanya d'estiu, però enguany ens ha dit que tot això res de res. Bel també ha denunciat l'existència d'un gran nombre de passarel·les de fusta per a les platges que no han estat utilitzades i ha recordat que aquestes instal·lacions li van ser negades quan era regidora de turisme. Així hi ha un arsenal de maderes, de passarel·les de fusta, que l'any passat i l'altre a mi se me diuen que no n'hi havien per a poder-les posar perquè jo ho volia més gran, i ara un altre me diu que allí estava això, està això. En unes fotografies que ahir n'hi ha paquets i paquets o palets i palets de fustes quan no s'han acondicionat ni les que hi ha tampoc. Això val molt de diners perquè és fusta.